Benvinguts a una nova sèrie de vídeos en què explicarem les funcions sintàctiques i els pronoms febles que substitueixen aquestes funcions sintàctiques. M'ha demanat moltíssima gent: Jordi, fes vídeos sobre funcions sintàctiques i pronominalització, que als alumnes els costa. No, m'han demanat dues persones, però ho farem, a veure si us ajuda. Comencem amb el subjecte avui. Vinga, doncs anem per aquest tema, que és el subjecte, les funcions sintàctiques i els pronoms febles que substitueixen aquestes funcions sintàctiques. Veurem aquestes funcions: subjecte, complement directe, complement indirecte, atribut, complement predicatiu, complement de règim verbal o complement preposicional, rep els dos noms, complement circumstancial, subjecte pacient, complement agent i complement del nom, de l'adjectiu i de l'adverbi. Anem a per aquest subjecte. El subjecte és qui realitza l'acció i concorda sempre amb el verb. Per exemple, el xicot de la Maria ha aprovat les oposicions, qui realitza l'acció del verb és aquest, el xicot de la Maria, per tant seria el subjecte. Ara bé, aquella prova que normalment sempre ens diuen a primària de pregunteu qui el verb per saber qui és el subjecte, no és una prova gaire fidel. La prova fidel és la prova de la concordança, que ens diu que aquest nucli del subjecte concorda amb el verb quant a nombre. Per tant, si canviem el nombre del subjecte, el verb també haurà de canviar de nombre si és que és el subjecte. Anem a fer la prova amb aquesta oració que teníem aquí. El xicot de la Maria ha aprovat les oposicions. El nucli és el xicot, si el canviem, i el canviem a plural en aquest cas, si això és el subjecte, el verb també m'haurà de canviar a plural. Fixeu-vos, el xicot ha aprovat, els xicots han aprovat. Si passant això a plural em canvia també el verb, vol dir que efectivament això és el subjecte. D'acord? Per tant, la pregunta de fer-li qui, de preguntar qui el verb no és fiable, la prova fiable és la prova de la concordança. Anem a veure-ho amb un exemple d'aquests que dic jo, que si li preguntem qui el verb no ens sortirà bé, perquè a l'oració no m'agrada l'esport, si preguntem a qui li agrada, doncs direm a mi aquest és el subjecte, o aquest pronom feble a mi, o jo elíptic, o és quan no ho tinc clar. Quin és el subjecte d'aquesta oració? Home, si jo crec que és aquest a mi, el subjecte, doncs vaig a fer la prova de la concordança. Vinga, fem la prova per verificar si és aquest a mi. Ho poso plural, en comptes de no m'agrada a mi, no ens agrada. Fixeu-vos que canviant això a plural, el verb no em canvia a plural, el que vol dir que això no és el subjecte. Si passo el que crec que és subjecte plural, el verb també haurà de passar a plural. Si el verb no canvia de nombre, podrà dir que estic equivocat, que no és el subjecte. Llavors, anem a provar. El subjecte llavors podria ser l'esport? Fem la prova de la concordança per verificar-ho. Els esports no m'agraden. Fixeu-vos que aquí, passant això a plural, sí que en aquest cas m'ha passat el verb a plural. Per tant, vol dir que efectivament l'esport és el subjecte. Si passo el que crec que és subjecte plural, el verb també haurà de passar. És a dir, efectivament, l'esport és el subjecte d'aquesta oració i no aquesta a mi, que si ho passàvem a plural no ens agrada, no canviava el verb. Per tant, a no m'agrada l'esport, el subjecte és l'esport. I no ho hem fet preguntant qui el verb, sinó fent la prova de la concordança. Cal tenir en compte que, a banda de la prova de la concordança, també la prova de la dependència. Què ens diu la prova de la dependència? Que tot el que depèn d'algun element que depèn del nucli del subjecte forma part d'aquest subjecte. Per exemple, la germana de la noia que vam saludar l'altre dia viu a Mataró. Quin és el subjecte aquí? Només la germana o la germana de la noia o la germana que vam saludar l'altre dia? O quin és el subjecte? El nucli és germana, la germana, i el nucli, evidentment, del sintagma verbal és aquest verb, viu. Tant germana com viu estan en singular. Vaig a fer la prova de la concordança. Les germanes viuen. Efectivament, si faig la prova de la concordança, jo veig que aquest és el nucli del subjecte, sens dubte. Ara bé, la germana és el subjecte, la germana de la noia, la germana que vam saludar l'altre dia, doncs fem la prova de la dependència. Que vam saludar l'altre dia depèn de la noia i de la noia depèn de la germana. Per tant, tot formarà part del subjecte. La germana de la noia que vam saludar l'altre dia viu a Mataró. Per què? Perquè que vam saludar depèn de la noia i de la noia depèn de la germana. Per tant, tot el que depèn d'algun element que depèn del nucli del subjecte forma part d'aquest subjecte. Recordeu que la prova de la concordança és canviar el nombre.
Si està en singular ho passo a plural, però si està plural ho passo a singular. Posem un exemple en plural. Ens preocupen les seves respostes. Fixeu-vos, si jo dic em preocupen, ho passo a singular, el verb no canvia, continua, malgrat que jo això ho passi a singular, continua en plural. Per tant, vol dir que això no és el subjecte. Anem a fer les seves respostes per usar-ho a singular. La seva resposta ens preocupa. Ara sí que ha passat a singular. Per tant, vol dir que efectivament les seves respostes és el subjecte d'aquesta oració. Substitució pronominal, ja hem explicat què és el subjecte, ara quin és el pronom feble que substitueix aquest subjecte? Doncs només en tenim un, és fàcil, l'en. L'en és l'únic pronom feble que substitueix el subjecte. Ara, no tots els subjectes es poden substituir. Només es pot substituir el subjecte quan sigui postverbal i, no o, i, quan sigui postverbal i indeterminat. Què vol dir postverbal? Doncs que està darrere del verb, que el subjecte està darrere del verb. I què vol dir indeterminat? Doncs que no va introduït per això és conjunt buit, vol dir que no va introduït per res, és a dir, que no va introduït per cap determinant, o bé va introduït per un numeral, un indefinit o un quantitatiu. Això vol dir que sigui indeterminat. Anem a veure un exemple. Postverbal, surten trens cada 10 minuts, això és postverbal. Com que està en plural ho passo a singular. En comptes de surten trens, un tren surt. Veig que el verb també em canvia a singular, per tant, efectivament, trens és el subjecte i a més és postverbal perquè està darrere del verb. Vaig a veure si és indeterminat. Indeterminat podria ser o introduït per res, és a dir, surten trens cada 10 minuts, és a dir, sense determinant. Podria ser introduït per un numeral, surten 2 trens cada 10 minuts, per un indefinit, surten alguns trens cada 10 minuts, o per quantitatiu, surten molts trens cada 10 minuts. Per tant, tot això vol dir que és un subjecte indeterminat, si no va introduït per res o va introduït per numeral indefinit o quantitatiu. Seria un subjecte indeterminat. I a més, fixeu-vos, en tot cas està darrere del verb en tots els casos, per tant, també és postverbal. Són aquests casos de surten trens cada 10 minuts, aquest subjecte postverbal i indeterminat que el podem substituir pel pronom en. En comptes de surten trens cada 10 minuts, en surten cada 10 minuts. I aquest en és el que fa la funció de subjecte. Important, el pronom en només substitueix el nucli. Què vol dir que només substitueix el nucli? Doncs que si hi ha un determinant que l'acompanya, el determinant, l'en no el substitueix, ha d'aparèixer també, surten trens cada 10 minuts, com que no hi ha determinant, sí que l'en ho substitueix tot el subjecte, en surten cada 10 minuts. Ara bé, si jo dic surten 2 trens, ens diu que el pronom feble només substitueix el nucli, per tant, només substitueix trens, és a dir, que hauríem de dir en surten 2 cada 10 minuts. Surten alguns trens cada 10 minuts, trens és el nucli, en només substitueix el nucli, per tant, hauríem de dir en surten alguns cada 10 minuts. I surten molts trens, hauríem de dir en surten molts. Això seria un subjecte partit. Aquí molta gent pregunta, però llavors quin és el subjecte? L'en o...? Doncs és un subjecte partit. En i alguns forma part del subjecte. Però en és el pronom feble que substitueix el nucli d'aquest subjecte. Molt bé. I què passaria si, a més, té un adjectiu? Clar, hem dit que el pronom en només substitueix el nucli. Per tant, només substituirà el trens. És a dir, que si diu surten alguns trens, haurà de dir en surten alguns, i si porta un adjectiu, aquest adjectiu també haurà d'aparèixer precedit de la preposició de. És a dir, surten alguns trens vells, en surten alguns de vells cada 10 minuts. D'acord? L'en només substitueix el nucli, trens. El determinant haurà d'aparèixer, i si hi ha un adjectiu també haurà d'aparèixer precedit de la preposició de, en aquest cas. Doncs gràcies. En el proper vídeo veurem el complement directe. El subjecte és de les funcions sintàctiques probablement més faciletes, després ja vindrà alguna que serà un pelet més complicada, però ja ho farem. Apa-li, gràcies.